Hola, entre altres coses, entre el curs passat i pues m'he mudat, continuo en Barcelona, però ara tinc un altre piso i estic molt contenta de esto. Una altra cosa nova, tengo un micrófono, ¿qué es esto? Bueno, espero que s'escolte millor i que millore la qualitat de l'àudio també en el canal. Bueno, la cosa és que jo vinc així a fer un poc el top 5 de 2023, que és una cosa com bastant habitual en este canal, que no és top 5, perquè així no estem a favor de les jerarquies. En realitat és un Fabs 2023, ¿vale? Però van a ser 5. And with that, the 2023 season comes to an end. Good night. Continuen la tònica de llegir cada any menys que l'anterior. En fin, jo què sé. He llegit molt poc, no vaig a dir quant, perquè em fa molta vergonya. Damunt llibres que tampoc és que m'hagin marcat molt, o sigui, no considero que en 2023 hagi trobat llibres que d'estos que dius, m'han canviat la vida. Pot ser també per això no he fet tants vídeos, perquè no trobava tampoc llibres que m'agradaren. Després, més highlights d'este any, ¿vale? Sí, com a lectora he provat una cosa nova, una experiència nova, que és ser lectora editorial, que això és una cosa molt guai que m'ha fet molta il·lusió fer, perquè és una cosa com a que jo sempre he vist en els booktubers que seguia i era en plan, jope, que guai, te paguen per llegir. I pues, bueno, enguany ho he pogut fer. No acabé de saber molt bé quanta informació puc donar d'això, però bàsicament és que les editorials m'envien llibres que no han publicat encara, en plan originals i coses així, i m'ho donen perquè m'ho llitja i he de fer com un informe de lectura, que és pues, dir en plan quina puntuació li pose, què m'ha paregut, quines coses corregiria, com el vendria i tal. És superguai, o sigui, m'encanta fer-ho, la veritat. I també, clar, és una altra conseqüència, estic tota l'estona justificant-me, ¿vale? Però això també és una altra conseqüència que no hagi llegit molt i que tampoc hagi recomanat molt enguany, perquè al final, claro, he llegit llibres que no podia parlar d'ells, perquè pues, encara no estan publicats i encara no se sap si els publicaran o no. Entonces, bueno, pues això. O sea, ja està. Això són els meus highlights. Ja no tinc res més. Així que pues, ara vaig a dir els favoritos, ¿vale? Primer, No siento nada, de Liv Stromkist. Per a mi ha sigut com el descobriment de l'any, la veritat, com a autora dic. Crec que és una mica conseqüència de el descobriment que vaig fer l'any passat de la novel·la gràfica i el còmic, pues haver descobert després a Liv Stromkist, que és com còmic i coses d'il·lustració, però amb reflexió i assaig. Va ser molt guai perquè amb aquest llibre, primer, estava passant per una ruptura i me'n va ajudar moltíssim. Segon, va coincidir amb l'eixida de Shakira i Pa tipos como tú, i va estar molt guai perquè em va ajudar com a entendre, o sigui, em va donar com idees noves i tal. M'agradaria continuar llegint l'obra de Liv Stromkist, però, problema, és molt cara, perquè, clar, jo entenc que són llibres de tapa dura, d'il·lustració i tal, i són molt cars, aleshores. Sempre que vaig a la llibreria la busque, però mai acabé comprant. Bueno, ja ho intentaré. Vale, seguint amb el tema novel·la gràfica, La espera, un còmic molt xulo, també, que em va remoure molt i em va també, o sigui, em va donar coneixement nou perquè em va permetre apropar-me a un fet històric del que jo no tinc ni idea, que és la guerra de Corea, que és com... Després, Sent Nudes, de Sarah Sams, que l'he llegit en anglès, i m'ha agradat molt perquè m'ha recordat molt a Sally Rooney. Són com relats, i de fet és una tia com... Pues, és perfil tia jove i tal, per això, en plan, he dit que m'ha recordat a Sally Rooney, però també per l'estil de les històries. Personatges joves, històries molt decadents, molt tristes tot el rato, però amb aquest humor anglès que a mi m'agrada bastant. Vale, i després he deixat estos dos per al final perquè els tinc així darrere, entonces vaig a deixar el micro, espero no molestar molt. Vale, literatura infantil de Alejandro Zambra. Este llibre és mega random, o sigui, en plan que l'he entès, però és molt raro. Això ve perquè vaig anar a veure una conversa que van fer en Barcelona entre Alejandro Zambra i Paulina Flores, que són dos autors xilens, i
i vaig anar a veure-los i em va agradar moltíssim perquè són dos autors que són molt graciosos, en plan, tenen un tipus d'humor que a mi m'agrada molt també, ¿vale? Entonces vaig dir, fuat, he de llegir a este tio. Ell va dir que esta era com una carta al seu fill perquè acabava de ser pare i no sé què, i vas dir, ai, me mola el tema, vaig a veure, tal. Coses molt guais d'este llibre, ¿vale? Conta, té moments molt xulos de reflexionar com sobre la seva paternitat, en plan la responsabilitat que implica, els debats que tens a l'hora de plantejar de com educar al teu fill i tal. Recomanació a banda de Parquineo, també tenim un episodi sobre maternitat amb Mercè Pérez, de Sembrar llibres, i també és molt guai. Bueno, els meus passatges favorits han sigut quan descriu com el seu fill comença a llegir soles, em sembla super guai, super tierno. Però, a banda d'això, també hi ha moltes reflexions sobre, no només com d'ell com a pare, sinó també de la seva relació amb son pare. I mola molt perquè fa reflexions molt guais sobre, pues, per exemple, pues, en plan, en tot el rotllo este de la masculinitat i la paternitat i tal, com ens vinculem moltes vegades als pares a través d'esports o de coses així com, o d'accions o de coses manipulatives, en plan, o de veure un partit de futbol, no sé, aquest tipus de coses, o sigui, m'ha agradat molt i en realitat m'ha deixat molt bon sabor de boca i crec que és un llibre que si haguera llegit en un altre moment m'haguera semblat un llibre raro i ja està, però ha coincidit en un moment que és que just el vaig acabar com un dia abans de l'aniversari de mon pare, entonces ha coincidit en un moment que jo estava pensant com sobre aquests temes, entonces sí que he arribat a connectar amb el llibre, ¿vale? I després, l'últim llibre favorit de 2023, Consum preferent, que direu, per què tens dos llibres? Pues us explico. Uno me'l vaig comprar jo, que és el que he llegit, està signat per l'autora, perquè vaig anar a la presentació que va fer a la Calders. I un altre va ser perquè justament la mateixa setmana, crec que era abril, per tant seria el dia del llibre, i la meva compi de pis pues, també em va regalar este i està com dedicat. Entonces, claro, no me vull desfer de ninguno perquè els dos tenen dedicatòria, però bueno, pues tinc dos. I Consum preferent, la veritat, un llibre també molt estrany, mola perquè és com la descripció d'una tia que viu en Barcelona i que pues, ha de guanyar-se la vida i tal. No sé, m'agrada molt com fa el símil entre una relació tòxica amb el menjar i una relació tòxica amb el treball. Damunt té un monòleg intern molt potent, o sigui, a nivell com oral, que és en plan, per exemple, el de Parquineo em diuen molt, tal, és que fas molts castellanismes o te passes molt al castellà. I Andrea Genovart, en el seu monòleg intern sí, també la protagonista, com a que el monòleg és en català, però de sobte pues, acaba amb una frase feta en castellà, i és en plan, tio, és que jo, per exemple, quan faig humor, faig molt la de canviar-me el registre al castellà. Se la va criticar molt per això i jo em vaig sentir com bastant identificada i a mi m'agrada molt l'estil, no sé, em sembla molt natural i molt aconseguit i molt treballat també. Espero que us hagi agradat el vídeo. Podeu comentar-me quins han sigut els vostres llibres favorits de 2023 i no res, torne a incidir en la meva disculpa per no haver estat tan present enguany, en la meva promesa de que ho estaré més endavant i d'ara endavant i ja està.